És un plaer tenir l'Antonio aquí, una persona molt rellevant en el camp de qüestionar-se quin és el sentit de l'economia en la que vivim, en definitiva. Potser és un resum, després els detalls són de sostenibilitat, etc. I voldria agrair molt al Oriol que, que és gràcies a ell que l'Antonio està aquí. Vull dir, l'Oriol fa una feina de fons increïble en la Comissió de la Sostenibilitat i em sembla que també se li ha d'agrair molt a ell que l'Antonio pugui estar aquí. Sobre l'Antonio, molt breument, ell és físic teòric, és matemàtic, treballa a l'Institut de Ciències del Mar i està preocupadíssim per temes de sostenibilitat i una mica del sentit de l'equilibri econòmic del planeta. O sigui, i aquesta combinació d'interessos i formacions ja indica que té unes inquietuds i una capacitat intel·lectual fora de sèrie. Ell és molt conegut com a divulgador per un blog que té que és que es diu The Oil Crash i ha escrit diversos llibres, una novel·la entre ells, que és El futuro sin más. Després té diversos llibres d'assaig. Petrocalipsis, si m'equivoco m'ho dius. Petrocalipsis, el otoño de la civilización sin energía, el futuro de Europa. I bé, ell científicament, a part, té una línia de recerca en la que és molt potent, que és a Ciències del Mar, i es dedica a la teledetecció, més o menys, si no m'equivoco, i l'aplica a fer seguiment de la concentració de clorofila, per exemple. Desalinitat. Desalinitat, i tinc aquí apuntat alguna cosa sobre la clorofila. Ha fet alguna cosa, però poc. Sobretot és el que he dit perquè és el que m'ha semblat més. No, és salinitat, cicle de l'aigua, aquestes coses. Bueno, no m'enrotllo més i l'Oriol farà una introducció a la comissió i ja està. Benvinguts. Gràcies, Felip. Aprofito per fer una miqueta de propaganda de la Comissió de Sostenibilitat, si us plau. Us necessitem. La comissió... A veure... Apunta l'ordinador. No, no vol. Ara sí. La comissió fa 2 anys, es va fer formar el 16 de maig del 2023, som 16 membres, hem fet fins ara 8 reunions, 4 reunions anuals, està formada per 4 grups de treball: reciclatge, gestió de residus, quantificació, divulgació, comunicació i laboratoris sostenibles. Al principi ens vam basar en el que tenien altres centres de recerca, del CSIC o altres organismes, una miqueta per veure què és el que feien i nosaltres començar a gestionar la comissió. Després vam fer un document de bases de treball de la comissió i ara, fa un mes, es va presentar el pla de sostenibilitat del CSIC i amb 32 accions que tots els centres del CSIC en principi hem d'intentar aconseguir, o almenys un percentatge dels centres, fins al 2026, que després s'ha renovat i hi haurà altres accions. Accions que nosaltres hem realitzat. Com tots sabeu, hem intentat fer alguna acció per aconseguir i fomentar l'alimentació sostenible i de proximitat, també reducció de la petjada de carboni als desplaçaments, fomentar l'ús de la bicicleta i el transport públic. També una miqueta la millora de gestió de residus. A dintre la intranet és important que tots mireu el Manual de Gestió Integral de Residus de l'IMAP, que són els residus químics més els residus urbans que hi ha. Sisplau, llegiu-ho perquè és important que tots mireu com funciona l'organització de gestió de residus del centre, tant en laboratoris com fora dels laboratoris. Llavors, hem intentat fer altres campanyes de divulgació. Sé que hem de lluitar bastant més i fer molt més sobre com reduir el consum d'energia, aigua, fungibles i altres coses dintre dels laboratoris i en el centre. Hem fet 2 visites, una a l'Ecoparc 2, per veure com és la gestió municipal de residus, una altra a una potabilitzadora depuradora, superinteressant. Intentarem fer una altra visita en un futur a veure amb un centre de gestió de residus electrònics, que crec que també serà bastant il·lustrativa i interessant, encara això està una miqueta en l'aire.
Aquesta setmana, just que estem ara, és la setmana de la sostenibilitat. Com ja sabeu, ahir vam fer diferents activitats basades en intentar fomentar l'ús de la bicicleta. Avui tenim a l'Antonio Turiel aquí per fer una divulgació sobre el que és la crisi de la sostenibilitat del segle passat i que estem vivint ara i el futur que tindrem. Jo realment estic superagraït que estigui aquí. Quan acabem d'aquí hi ha un petit vermut sostenible. Esteu tots convidats. Demà hi haurà l'emissió d'un documental que és La sal de la tierra. No sé si hi ha gent que l'ha pogut veure, però realment és un documental que val la pena. Us convido a tots, és a les 10. I després hi haurà un debat. També aviso que el documental té algunes imatges dures, o sigui que pot ser que fareixi alguna sensibilitat. Però bueno, és un documental molt interessant que si no el podeu veure ara, en un futur espero que el pugueu veure. I si no és aquest documental, qualsevol documental relacionat amb el medi ambient. I el divendres, amb la festa de l'IMAP, tindrem una sortida per al campus, fomentada per a Miquel Castellote, i que també participa el Felip Sant Diumenge com a una miqueta de guies, per intentar conèixer el que són els rodals del campus i, a més, fer una neteja i una gestió d'una miqueta dels residus que ens trobem. Per últim, estic fent aquesta presentació perquè la gent del centre participi a la Comissió de Sostenibilitat. No fa falta ser membre de la Comissió de Sostenibilitat per participar-hi. Als grups de treball està convidat tothom, simplement ho ha de dir. Vull participar en aquest grup de treball. Doncs encantats. Quan hi hagi reunions del grup us avisarem i us posarem una miqueta al cas de tot. Després, sisplau, participeu a les accions que fem al centre a nivell de sostenibilitat, que per ara tenen molt poca participació i són totes, jo crec, interessants, o almenys demano la participació de la gent perquè nosaltres també ens sentim que estem fent alguna cosa de profit. I llavors també us convido a aportar idees de qualsevol cosa relacionada amb la sostenibilitat del centre. Aquí teniu el correu. A l'intranet de l'IMAP estan penjades totes les actes i totes les presentacions de la comissió. Si voleu informar-vos sobre el que s'ha parlat, també accions futures que es faran, coses que es comenten, podeu veure les actes i les presentacions a la comissió. I res, això, que sense vosaltres continuarem sent insostenibles, segurament, però almenys intentar disminuir la nostra petjada en el planeta i en el centre. I res, el que ha dit el Felip, a l'Antonio Turiel, aquí tenim una miqueta recopilatori de tot. Jo estic supercontent que estigui aquí amb nosaltres, que és una persona que constantment està fent xerrades. Us convido a posar YouTube, Antonio Turiel, veureu allà moltes xerrades, buscant podcasts, xerrades seves, són totes interessants, els llibres, i res, molt feliç que estigui aquí, i endavant, tot per tu. Vale. Ja. Sí, vale. Si em poso cap aquí, perquè sí, no està fotant. Bueno, doncs gràcies per haver-me convidat, primer de tot. He vist que l'horari previst, el vermut està previst a l'1, però amb l'Oriol hem parlat de fer una xerrada, diguem-ne, jo diria fins a la 1, i després de ser el temps perquè feu preguntes, tot el que arribem al vermut a la 1:30. Però això també dependrà de vosaltres. Un problema que jo tinc, jo xerro molt, així estic afònic sempre, i aleshores, clar, el problema que jo us presentaré una cosa que és molt densa. No és que hi hagi moltes transparències, i les meves transparències solen ser molt conceptuals, però hi ha molta cosa a dir. Però estem parlant de la sostenibilitat en la nostra societat. I aleshores, clar, també dependrà a nivell de detall. Com que tenim una hora, menys una hora, no em podré ficar-me en moltíssim detall en totes les coses que hi ha. Evidentment, si després d'això voleu consultar-me alguna cosa, em podeu contactar a l'email de l'Institut de Ciències del Mar, qualsevol dubte que tingueu. També hi ha molt material publicat a les xarxes i el que sigui, per aclarir, no? Jo intentaré bàsicament fer un recull de totes coses i la primera, diguem-ne, l'espoiler seria, o el take-home message és el problema de sostenibilitat a la nostra societat és molt greu i és bastant més greu del que moltes vegades ens pensem. O sigui, hi ha una tendència a donar una imatge de que els problemes estan sota control i no és veritat. Més aviat els problemes estan absolutament descontrolats i estan arribant a uns extrems que la gent que estem treballant a l'àmbit de les ciències ambientals estem preocupadíssims, però no només nosaltres, també la gent que està treballant fent recerca a l'àmbit dels recursos naturals, també la gent que treballa a l'àmbit
dels problemes socials, etc. Perquè al final sabem que tenim una societat, un sistema econòmic que és essencial i intrínsecament insostenible, però com que mai no passa res, seguim fent les coses igual i això és una mica també com el de la pagada, que com que mai no passa res, fem les coses fins que un dia de cop tot peta. Que per sota de la pagada, i parlaré una miqueta de tres experiències, perquè amb tot el que m'han preguntat, no m'enrotllo més, passo directament a parlar. Jo penso que parlant de sostenibilitat i parlant de problemes ambientals és absolutament obligat començar per aquesta figura. Aquesta figura és bàsicament els 9 límits planetaris. Jo no sé fins quin grau de coneixement teniu. Això és un treball que s'ha coordinat des de l'Institut de Resiliència d'Estocolm pel Johan Rockström des de l'any, porta 16 anys, des de l'any 9, des del 2009. I és un treball en el que han treballat literalment desenes de milers de científics de tot el món, alguns espanyols, alguns catalans, per poder identificar això. Bàsicament es van definir 9 variables que mesuren l'estat de salut, o més aviat l'estat de degradació de salut ambiental del planeta. Això no vol dir que siguin tots els problemes ambientals que tenim, són els problemes que tenim clarament identificats, segurament n'hi ha d'altres. I per a cadascuna d'aquestes variables es va definir un llindar màxim, que s'anomena límit planetari, que si arribem a aquell valor sabem que estem posant en risc la continuïtat de l'espècie humana. No la continuïtat de la vida del planeta, la vida humana. Perquè la vida humana requereix una sèrie de coses que, si passen d'aquests valors, es pot fer molt difícil o fins i tot impossible. No implica que anem a extingir-nos immediatament, però sí que implica que estem posant en risc la continuïtat de la nostra vida. Dels 9 límits planetaris identificats, ara que hem pogut fer una quantificació, que ha costat anys, hem vist que han sobrepassat ara mateix 6 i no podem sobrepassar-ne cap. No han sobrepassat 6 i no podem sobrepassar-ne cap. I a sobre hi ha 2 límits planetaris més que podrien sobrepassar els propers anys. L'únic límit planetari que sembla sota control és aquell que diu allà reducció de la capa estratosfèrica d'ozó. Aquesta és l'única cosa que sembla que està controlada. Tota la resta de problemes estan fora dels límits que serien recomanables i que generen un alt risc per a la continuïtat de l'espècie humana. I el límit més sobrepassat, però també perquè és el més qualitatiu, perquè no és tan fàcil de quantificar, és el que té a veure amb la contaminació, les entitats no naturals, que són totes les substàncies químiques actives que hem dispersat per la natura i que saben que estan causant problemes de salut i problemes a la resta de la vida del planeta. I això inclou substàncies radioactives, substàncies tòxiques de tota mena, metalls pesants, substàncies orgàniques persistents, plàstics, microplàstics i demés. Jo sempre explico, els meus companys fan campanyes a l'Antàrtida, totes les platges de l'Antàrtida hi ha plàstics ara mateix. La pluja que cau a Barcelona quan cau porta plàstics perquè hi ha microplàstics en suspensió. Ara hem identificat plàstics al cervell, als testicles, a la placenta, a la sang, a la llet materna, està per tot. Això són substàncies molt pervasives i això per no parlar de les substàncies orgàniques persistents que tot just ara comencem a entendre-les. Tenim un problema de contaminació gravíssim i que és bona causa de moltes de les malalties i problemes ambientals que s'estan veient de salut de la població. El primer límit planetari, per tant, el més sobrepassat, no és el canvi climàtic, és les entitats no naturals, les substàncies químiques. El segon més sobrepassat tampoc és el canvi climàtic, és això que posa la integritat de la biosfera, que bàsicament té a veure amb la resiliència dels ecosistemes, la biodiversitat, totes aquestes coses que són importants per proporcionar una sèrie de serveis dels quals depenem perquè som animals i necessitem aire net, aigua neta, protecció enfront de les malalties, etc. I aquests ecosistemes ara mateix estan en perill. Aquí, a Catalunya, ara mateix, un problema extraordinàriament seriós que tenim a nivell de biodiversitat és que se'ns estan morint els boscos. Jo no sé si sou conscients fins a quin punt està arribant aquest problema. S'estan morint els arbres, no suporten aquest estrès tèrmic i hídric. Estem en una situació greu, molt greu. A sobre, els pins els hi combina amb la plaga aquesta de la processionària, que ja s'ha desestacionalitzat. Tenim uns problemes brutals. Això és el segon límit més sobrepassat. El tercer límit més sobrepassat, tampoc és el canvi climàtic, és aquest que posa aquí baix, cicles biogeoquímics, i que té a veure sobretot amb l'agricultura industrial. Perquè és l'alteració dels cicles del nitrogen, del fòsfor, el problema d'infiltració, de nitrats a les aigües freàtiques, problemes, evidentment, de contaminació d'aigües, problemes de proliferació d'algues, d'eutrofització de les aigües, zones mortes a l'oceà, tot això té a veure amb aquest problema. El quart límit més sobrepassat és el canvi climàtic, ara en parlaré, i encara tenim 2 més, canvis a l'ús del sòl, que té a veure amb la urbanització, les infraestructures, la desertificació, la desforestació,
i els canvis de la disponibilitat d'aigua dolça, dels cossos d'aigua dolça, que això a Catalunya no cal explicar-ho gaire perquè la gent ja ho entén a la primera. I els que podrien sobrepassar durant els propers anys és el de l'acidificació dels oceans, que això, sabeu que la tercera part del CO2 que s'aboca a l'atmosfera és absorbit pels oceans, però aquest CO2 reacciona amb l'aigua del mar i fa àcid carbònic. I això està rebaixant el pH de l'aigua del mar, que és lleugerament alcalí, i s'està tornant menys alcalí. Si continua baixant el pH, arribarà un moment que la vida als oceans no serà possible, perquè a més la majoria dels organismes tenen exoesquelets de CO2, fins i tot algunes algues en tenen, i es dissoldrà. Això no es podrà mantenir en l'aigua amb un pH en baixa. I l'altre problema és el dels aerosols. Les substàncies que estan en suspensió a l'aire, algunes són d'origen natural, com el pols de la Sàhara i demés, però la majoria provenen de la crema de combustibles fòssils, particularment les CO2, sobre el qual comentaré després una mica. Per tant, el plantejament ambiental és un plantejament holístic i, en particular, a vegades quan es parlen de solucions contra el canvi climàtic és només un dels problemes que tenim i no podem agreujar altres problemes, com a vegades s'està fent amb les solucions que es proposen en plan destrucció d'hàbitats de biosfera o contaminació, perquè no és que estigui lluitant contra el canvi climàtic, perdona, si t'interessa lluitar contra els problemes ambientals ho has de fer de manera integral, perquè tots els problemes són importants perquè tots posen en perill la continuïtat de la nostra espècie. Així de senzill. Parlant de canvi climàtic, això que veieu allà és un feix de curves. Cada curva és un any. Veieu que l'eix horitzontal teniu els dies de l'any del gener al desembre. Això són reconstruccions fetes en un model numèric a partir de dades recopilades per observacions d'estacions meteorològiques del planeta i cada punt a cada curva representa el promís de temperatura de tot el planeta, de la temperatura de l'aire a 2 metres d'alçada, que és el que s'anomena temperatura a nivell de terra. I que és el que s'emprèn com a referència quan parlem de l'escalfament global. Com veieu, hi ha tot un feix de curves per cada any, com dic, això és des de l'any 41. Sempre el màxim de cada any, això té una variació estacional, el màxim de cada any s'assoleix quan és estiu a l'hemisferi nord. Per què? Perquè hi ha més terra emergida a l'hemisferi nord i la terra actua com una paella i escalfa l'aire que hi ha a sobre. I per això veieu aquesta amplitud tèrmica, que és bastant considerable, entre l'hivern i l'estiu, a la temperatura mitjana de l'aire del planeta. Ja sabeu, la raó per la qual mirem la temperatura mitjana perquè és una mesura de l'energia cinètica mitjana de les partícules, és una mesura de la quantitat d'energia que està continguda a nivell de l'atmosfera baixa. La curva de color taronja és l'any 2024 i la curva de color vermell incompleta és el que portem del 2025. I si us hi fixeu, hi ha una curva griseta que està al voltant de la del 24, és l'any 2023. O sigui, els últims anys s'han sortit completament. Mireu que les mitjanes del 70 al 2000 estan per allà baix. Això s'ha desviat moltíssim. De fet, el promig de la temperatura a nivell de la superfície, diguem-ne, de l'aire, dels últims 365 dies està 1,7 graus per sobre dels nivells preindustrials. Sabeu que la referència que s'agafa als informes de l'IPCC, que és el promig estimat de la temperatura del planeta entre l'any 1850 i l'any 1900, que això donava uns 14,5 graus de temperatura mitjana del planeta, doncs ara mateix estem a 16,2. És el que estem. Ara mateix a nivell de promig del planeta. 1,7. Als acords de París, l'any 2015, es va acordar que intentarien no passar d'1,5 graus i, en tot cas, no arribar als 2 graus. El grau i mig ja està perdut. Això ho va dir fins i tot el president de l'IPCC, Jim Esquer, que va dir el grau i mig és mort, 2 graus és pràcticament mort, i ells, la seva referència que contemplaven era anar a 3,1 graus l'any 2100, que 3 graus implica que el 60% del planeta esdevé inhabitable. La península ibèrica sencera, per descomptat. Aleshores, tenim un problema greu d'escalfament, d'aire més calent, que a més això afavoreix que hi hagi més vapor d'aigua i que les precipitacions puguin ser més intenses, a part d'altres problemes. Sí, preocupant és la situació de l'atmosfera, no menys preocupant és la situació dels oceans. Això que veieu és semblant a el que us he ensenyat abans, és la temperatura a la superfície del mar promig del planeta, entre 60 sud i 60 nord, perquè, clar, a l'Antàrtida hi ha un continent i a l'hemisferi nord hi ha una capa de gel. I això no és reconstruccions climàtiques, això són dades d'observació de satèl·lit, perquè les reconstruccions climàtiques no són pas tan bones, i des que tenim dades de satèl·lit, que és des de l'any 81. O sigui que són menys curves. I de nou, la curva taronja és l'any 2024, la curva vermella, el que portem del 2025, i aquella grisa que està per allà és el 2023. O sigui, el mar també s'ha sortit completament de marge. A més, de fet, estem veient que hi ha una acceleració de l'escalfament del mar.
Això està generant problemes a la vida marina, problemes de mortalitat massiva, les onades de calor marina, etc. I això també està causant que el mar tingui més energia disponible per donar-li a l'atmosfera. La capacitat calorífica dels 3 primers metres de l'oceà és equivalent al de tota l'atmosfera. I el problema és que això no és un escalfament només superficial, sinó que hi ha un desenvolupament en la columna d'aigua de centenars de metres en promig. Per la qual cosa tenim centenars d'atmosferes de calor acumulat. Penseu que el 90% de l'excés d'energia, de l'excés de calor associat al canvi climàtic s'estava acumulant als oceans, però sembla que els oceans estan arribant al punt de saturació. I això està provocant aquesta acceleració de l'escalfament. Aquesta no és només la gràfica més important d'aquesta presentació, sinó que segurament és la gràfica més important que veureu aquest mes. O sigui que vull que la mireu en calma, el que esteu a casa feu imprimir pantalla, aquestes coses. Això són medicions de satèl·lit. Això no és... Són medicions de satèl·lit. Amb uns satèl·lits de la NASA, que tenen uns radiòmetres, fins que el senyor Trump decideixi que s'han d'interrompre aquestes sèries, que segurament ho decidirà. I aquests sensors estan estimant la curva de color negre és l'absorció de radiació d'ona curta del planeta, d'ona sobretot que arriba del Sol, en el rang del visible, i la curva de color vermell és l'emissió del planeta, cos negre, en el rang d'infraroig, que correspon a la temperatura que té el planeta. Bueno, aquí, clar, jo estic dient coses que a xerrades no puc dir, no? Jo que sé, el cos negre, coses així, perquè aquí ja tothom entén, no? Que és un avantatge. Vale? Hi ha un desfasament. Aquestes dues curves haurien de coincidir. Si el planeta està en una situació d'estabilitat, hauria de passar que tanta energia com absorbeix és la mateixa que redia a l'espai, perquè si no, clar, evidentment, se produeix una acumulació d'energia i la temperatura va pujant. I sobre períodes prou llargs és el que li passava al nostre planeta. Tenia un cert equilibri. Evidentment, hi ha moments que no, perquè, jo què sé, la glaciació, la desglaciació, per diversos motius, però bàsicament hi ha una diferenciació entre aquestes dues curves associada als gasos d'efecte hivernacle. Els gasos d'efecte hivernacle han provocat que s'estigui absorbint més radiació que la que s'emet de tornada a l'espai. Però hi ha hagut un canvi, a més. L'any 2004, la diferència, el desbalanç radiatiu entre l'energia que entra i que surt, era de 0,37 watts per metre quadrat, que és una quantitat d'energia bastant considerable. Pot semblar que és poquet, no? De mitjana, la irradiació del planeta, doncs estàs parlant en capes altes de l'atmosfera, 1.500 watts, no sé què, pot semblar que això és molt poquet, però no és tan poquet, perquè el desbalanç és l'energia que es va acumulant, no? Perquè això va acumulant-se contínuament, és un flux. Penseu que quan es va produir l'última desglaciació, s'estima que el desbalanç radiatiu era de 0,25 watts per metre quadrat, i això va provocar un canvi de temperatura mitjana del planeta de 4 graus. El 2004 teníem un desbalanç de 0,37, més important. Però és que el 2014 va passar alguna cosa al planeta. El planeta va experimentar un procés de transició de fase. La gent que treballa en ambientals li solen dir tipping point. Jo, com soc físic, jo dic un tipping point és una transició de fase de tota la vida física, però bueno, és igual. Però les agrada dir tipping point o tip, que volca, no? És una imatge que la gent que fa ecologia li sol agradar més. És igual. En qualsevol cas, és evident que el planeta va fer una transició. El 2014, un tipping point no conegut, però no per això menys real i més... Bé, total, les mesures que tenim més recents indiquen que el desbalanç radiatiu s'ha multiplicat per 4 durant l'última dècada. O sigui que ara tenim un desbalanç que és de 1,37 watts per metre quadrat. Això, jo treballo molt amb temperatura de superfície del mar, això de per satèl·lit, i jo l'any 2016 ja vaig observar que havia passat alguna cosa, perquè tenies com una tendència i veies que hi havia com un canvi, que per 2 anys són molt poc temps per dir, ostres, què passa? Que ara ja tenim 10. Que no és que sigui moltíssim temps, però home, ja comença a ser una quantitat. Però és que el problema és que tenim medicions directes del desbalanç radiatiu. I bàsicament el desbalanç radiatiu s'ha multiplicat per 4. Ara això està sent motiu de recerca molt activa, de saber què està passant i per què està passant, etc. I això té que veure una cosa que es diu l'enfosquiment de la Terra. L'albedo del planeta s'està reduint, no? La proporció de radiació que el planeta reradia de la que rep. I hem passat d'albedos que estaven al voltant de 29,3, el 29,3% de la radiació, diguem-ne, es retornava d'altra manera, i ara s'ha reduït a un 28,6, una cosa així. No és un canvi molt gros, suficient per explicar el que està passant. Per què s'ha reduït l'albedo? El que es pensa, que això és d'un
d'un paper que està preparant el James Hansen, que és un climatòleg ja retirat de la NASA, molt de prestigi, i ells el que identifiquen és, la prova que estan fent ells, la causa principal és la disminució de la quantitat de núvols. No estem parlant de disminucions enormes de la quantitat de núvols, potser és un 0,5%. Per aquest 0,5% menys de núvols, possiblement perquè l'aire està més calent i l'aigua pot mantenir-se en forma de gas, que és transparent. I, a més és gas d'efecte hivernacle en major quantitat de la que hi havia abans. Els núvols, quan estan formats, depèn de l'alçada, però generalment reflecteixen la llum de tornar a l'espai. Aquesta petita diferència pot estar motivant el que estem veient. Això estaria explicant 1,05 watts per metre quadrat a totes les balances. La desaparició del gel, l'aigua és fosca, absorbeix més que el gel, que és reflectiu, un 0,15, i després hi ha una cosa interessant, que són els vaixells. Amb la normativa particular marítima internacional del 2020, s'han de reduir les emissions de CO2, perquè la CO2 amb la humitat fa àcid sulfúric, que no és una substància molt agradable de respirar ni que caigui als nostres boscos perquè és la pluja àcida. S'ha acordat que s'ha de reduir i aleshores això estaria explicant 0,5 watts per metre quadrat, no és pas poc. Aleshores teníem, que a més, jo crec que el problema fonamental aquí ha estat que la Xina, que emetia molt de CO2 però que havia molts problemes ambientals al seu país, estava fent una boira que enfosquia l'hemisferi nord i ells han reduït considerablement les seves emissions i ara això s'està reflectint, mostrant-nos que l'efecte dels gasos d'efecte hivernacle en realitat era més potent del que pensàvem, que la sensibilitat climàtica era més gran del que creiem, que això el Hansen, per cert, ho porta molts anys. I ara estem veient, hi ha una acceleració del ritme d'escalfament. Un article que està preparant el Grant Foster amb l'Stefan Ranstorff. L'Stefan Ranstorff és una mica el Pope a nivell de sonografia física, sobretot el tema de la MOC i altres històries. Ells diuen que l'escalfament global s'ha accelerat significativament, fa una revisió en diversos models numèrics amb les tendències que estem tenint ara de variació, de radiació i de tal. I el que estan veient és que el grau i mig es passaria a mitjanes dels models el 2026, jo crec que són massa conservadors, però jo crec que l'hem passat a més que ell. Però bueno, el 2 graus seria el 2037. 2 graus, penseu que aquí, a nivell de la península ibèrica, 2 graus d'escalfament global, la península s'escalfa més de pressa que altres parts, i això implicaria 3 i pico de graus a la península ibèrica, però en qualsevol cas ja sabeu que el problema són els extrems. Amb 2 graus d'escalfament, la majoria de la península ibèrica tindria temperatures de 50 graus en alguns moments de l'estiu, que són temperatures incompatibles amb la vida humana. O sigui, tothom al Corte Inglés agafa aire condicionat si no hi ha una apagada, clar. Jo l'altre dia a l'apagada vaig pensar, sort que no som juliol. Imagino que això hagués passat per sempre. Però clar, aquí estan dient 2,5 al 2048, 3 graus al 2060. 3 graus és el 60% del planeta esdevé inhabitable. De fet, les franges habitables són Sibèria, Antàrtida, la Patagònia, aquest estiu, aquest pal. Però clar, estan dient que abans del 2100, 4 graus, que jo ja no sé ni el que és això. Jo no crec que passi això. Jo crec que, evidentment, per la força dels esdeveniments que tindrem ja aquest mateix estiu, jo crec que, mica en mica, hi haurà un clam que farà per això. Deixem-me que us digui una cosa, que és que nosaltres, pensem que nosaltres estem en primera línia de front de totes aquestes coses. Molta gent que treballa amb mi o al meu voltant tenen problemes de coansietat. Perquè és que, com em va dir una vegada un estudiant, és que el meu treball és mirar això cada dia. La mar Mediterrània, no tots els oceans s'estan escalfant a la mateixa velocitat, però el Mediterrani, en general, s'està escalfant més que altres conques. Aleshores, el Mediterrani, l'últim any, estava 2 graus per sobre de la mitjana. La qual cosa provocava que al mes de novembre la temperatura mitjana de la superfície del Mediterrani era la mateixa que tenia a l'estiu dels anys 80, que és la primera referència que tenim de mesures de satèl·lit. Les últimes mesures que estem fent ara, amb la boia de l'Estartit i mesures de satèl·lit, ens indica que potser ja estem a 3 graus. O sigui, en un any, potser la Mediterrània s'ha escalfat 1 grau més. 1 grau més. És que, o sigui, inevitablement, hi haurà cada cop més tempestes i seran cada cop més violentes, perquè un sistema convectiu que passa per un oceà més calent, sabem de sobres, és un mecanisme ben conegut, l'oceà li dona calor latent i li dona humitat i aleshores això el que fa és inflar-ho i es tornen més violents. És que ho sabem, és que no és que misteri com funcionen els huracans, vull dir, és que però sense ser un huracà ja passa amb les danes i passa amb moltes altres coses.
Bueno, doncs aleshores estem veient aquestes coses. Moltes de les coses que estem veient, o sigui, estem normalitzant. O sigui, jo, de fet, faig molta ironia a aquests remansos de pau que són les xarxes socials, particularment Twitter i demés. Bueno, ja el Twitter m'estic quitando. Però jo dic, bueno, doncs això, les inundacions catastròfiques de Polònia de cada any, no? O sigui, després una sèrie d'esdeveniments dels últims mesos, i estàs veient valors de mai vistos, mai vistos. No hi ha cap constància històrica d'una cosa així. Van tenir un front de tempestes que es va iniciar a la Mediterrània, que van descarregar de manera bestial a Polònia, Hongria, Àustria, el nord d'Itàlia, unes inundacions bestials, això són les imatges de Polònia. Això va ser el setembre del 24. Tenim, bueno, Acapulco ha patit la visita de 2 huracans de categoria 5 en 11 mesos, a més que es va intensificar en 24 hores, que això pensaven que no podia passar, o a prop de la costa. Ha deixat la ciutat destrossada, i ha causat danys severs a l'estat de Guerrero, al Mèxic, no? On està això? Si pensàveu anar de vacances a Acapulco, ja us podeu oblidar. Turquia, la península d'Anatòlia, que és una península àrida, està patint contínuament inundacions, però cada 4 o 5 mesos és un esdeveniment d'una regió més o menys àmplia, la terra és molt grossa, òbviament, però bueno, estem veient coses que no s'havien vist mai. Òbviament, la Dana de València, que tothom pensa, ningú no pensa a la Dana de Barcelona que vindrà un any d'aquests. Ningú no pensen que això no es pot passar a nosaltres, evidentment que es passarà. I, bueno, doncs una cosa que la gent diu, bueno, no és un event climàtic, que són els focs de Califòrnia, doncs no és del tot cert, són del gener d'aquest any, perquè aquests focs van estar atiats per uns vents de Santana, que el vent de Santana és un vent catabàtic, semblant a la tramuntana, però són càlids. Aquests normalment bufen a la tardor, a sobre gener, una mica fora de temporada, però bueno. Però el més bestial és que aquests vents tenen unes velocitats típiques de 60-80 km per hora. En aquest esdeveniment bufaven a 160 km per hora. I ja sabeu que la potència en un vent l'energia va com al quadrat de la velocitat i la potència com al cub. Aleshores, doncs, evidentment, això era com un soplet i les flames es van propagar ràpidament. Ja podia haver posat coses aquests mesos, ha estat una mica per això, si no ho he fet, però jo estic segur que aniran passant mesos i aniré posant més transparències. I aquest és el quart problema ambiental més gros que tenim. O sigui, tenim un problema ambiental molt important, no és cap tonteria, no? I és un problema bastant més gros del que se sol dir. La comunicació oficial, institucional i demés sol tenir tendència a presentar les coses de manera, sí, no sé què, tot com molt compartimentat i estem prenent mesures. Això és molt més gros. Jo sempre dic que a vegades tinc reunions, jo què sé, amb la Generalitat o no sé què, i hi ha un tècnic de la Generalitat, bona fe, no dic que vagin de mala fe, però comença a fer una exposició de com d'important és el canvi climàtic. I jo miro i dic, hòstia, això és Teo conoce el canvi climàtic. Dic, però què és això? És una versió per nens petits, o sigui, la realitat és bastant aspra. És una realitat bastant desagradable i va a una velocitat i una importància. No és el que s'està explicant. I vosaltres, si no heu vist aquestes coses, doncs això, no? Aquí les coses que us he ensenyat, sobretot aquest tema de l'escalfament accelerat, és una cosa que ara mateix és el hot topic, o sigui, és una cosa que ara mateix és una... perquè s'està veient, perquè estem començant ja tenint prou anys com per dir, ostres, aquí realment hi ha alguna cosa que s'ha trencat. Hi ha molta preocupació, perquè això va ràpid. Però bueno. Però després hi ha l'altre problema de sostenibilitat que no és que sigui més petit. I és que tot i que no volguessin deixar de cremar combustibles fòssils, i creieu-me, no volem, perquè les emissions de CO2 dels últims anys han estat cada cop més creixents, i diguem, no, hem de lluitar contra el canvi climàtic, hem de reduir les emissions, però no les reduïm, sent honestos. I Europa ha fet els deures, podríem discutir, perquè si tu produeixes a la Xina i ho portes aquí hi ha un CO2 que s'ha emès en un altre lloc, però que en el fons l'has consumit tu, o l'has produït tu, d'alguna manera. Però bueno, em donaria per parlar. Però tot i que no vulguem, ens estem quedant sense petroli, és que da igual. Cosa que, per cert, ja fa 50 anys que sabien que havia de passar. I que havia de passar més o menys per aquestes dates. Però ja està passant. Ningú no en parla d'això, perquè això és molt desagradable també. Aleshores, tot i que no volguéssim fer canvis, n'estem obligats. Perquè els combustibles fòssils i l'urani ja comencen a davallar. Això que veieu aquí és la inversió en upstream, que és la part del negoci que té a veure amb búsqueda i posar en explotació de nous jaciments de petroli, de les companyies petrolieres del món. I com veieu, l'esforç, la quantitat de diners que posaven, es va multiplicar per 5 de l'any 2000 a l'any 2014 i després, amb puges i baixes, hi ha tingut una caiguda al voltant del 50%. La raó d'això és que si el tipus de jaciment que estem trobant, el que anem trobant, és pitjor.
Costa més esforç d'extreure, has d'invertir més i a més el que extreus de pitjor qualitat i requereix més processament. El fracking, per exemple, als Estats Units. I a més no tot serveix per fer el mateix. Ja fa temps que estem veient que és una lluita que no podem guanyar. Sempre la producció d'un pou de petroli no és com una bota que obres una aixeta i barrejant, sempre passa igual. Hi ha una fase exploratòria, cada cop ho coneixes més, extreus més, arribes a la màxima extracció i a partir d'aquí comença a davallar perquè el que te queda et costa massa i, evidentment, si has de gastar més energia que la que te retorna, no surt a compte. Però ben abans que això, per altres costos energètics i econòmics i demés, ja te veus obligat a deixar que la producció baixi perquè és que si no t'estavelles, és que al final perds diners. I, òbviament, les companyies no van perdre diners. Això és conegut, fa moltíssims anys que està descrit, s'ha explicat 1000 vegades. I ara està passant. Teniu present que els últims 30 anys, en mitjana, aproximadament, cada any es troben l'equivalent a 5.000 milions de barrils de petroli. Un barril són 159 litres, o sigui, imagineu si són litres això. Uns 5.000 milions de barrils de petroli cada any són trobats des de ja fa bastant temps. Ara mateix s'estan consumint 36.000 milions cada any. 7 vegades més. Això força a que, tot i que no vulguem, faltarà petroli. I, de fet, les diverses agències, ja als diversos escenaris de futur, ja comencen a contemplar, d'alguna manera, que efectivament això passarà. Això és d'un informe anual de l'Agència Internacional de l'Energia, que els últims anys ha fet coses curioses. Aquest és un escenari dels que presenta, és el més radical, i ara explicaré per què fan això. Però és molt curiós perquè les curves del petroli i del gas s'assemblen molt als models geològics d'exhauriment que ja fa temps que tenim. O sigui, els pics passant, el petroli ja hem passat el pic, el gas saben que l'hem de passar els propers anys, el carbó no. El carbó posa una caiguda molt ràpida, que jo penso que li posen per raons polítiques, però el carbó no caurà tan ràpidament, desgraciadament, perquè de tot els combustibles fòssils és el més contaminant, tant a nivell de CO2 com a nivell de diòxid de sofre i altres coses. Però és curiós, perquè aquí ja t'han posat un escenari que, mira, tot això baixa. Aquest escenari li diuen zero net l'any 2050, però és un escenari que se suposa que hi ha una rapidíssima substitució per renovables. Ara veurem si és possible o no. A mi em fa gràcia, que porto seguint molt de temps, que després d'anys jugant i que no acaben de quadrar les xifres, ara han introduït aquest escenari perquè, clar, l'enfocament de l'Agència Internacional de l'Energia és un enfocament d'economia clàssica i en economia no es pot acceptar que una matèria primera, per més absurd que us sembli el que us diré ara, és l'assumpció fonamental de l'economia, no és acceptable que una matèria primera bàsicament no estigui disponible, que hi hagi un pic de producció. Ells sempre diuen que els pics són de demanda, perquè el mercat sempre pot proveir un substitut per qualsevol matèria primera, perquè l'enginy humà no té límits i no sé què. Jo dic, home, jo soc investigador, tinc molta fe en l'enginy humà, però tampoc no penso que faci miracles. Per això no accepten això. Ells parlen de pic de demanda. Tota l'estona estan parlant de pic de demanda. No. Baixarà el consum de petroli, per això baixa la producció. No és que ens quedem sense petroli. És que no volem, perquè som així de macos. És allò de... Els que tenen una formació més clàssica, us recordareu de la fàbula de la raposa i les uvas, doncs això. No és que jo no pugui agafar les uvas, és que no les vull. Doncs vale. Però és interessant perquè, clar, això ens aboca que hem de fer una substitució molt ràpida per renovables si no volem tenir problemes, perquè, clar, el que no s'accepta és que falti energia per mantenir en marxa el sistema econòmic. Per això és inacceptable. Però a la física li importa una rama, el que tu creguis. O sigui, les coses seran com hagin de ser, no? Però és interessant perquè es comença a contemplar. Això que mireu, aquí mireu sobretot la curva de color verd. El problema de les estadístiques de petroli avui en dia, que clar, evidentment, el que sol passar, quan les coses comencen a anar malament, comencem a jugar a les estadístiques per no ensenyar la veritat. Si tu mires les estadístiques oficials de la producció de petroli, te trobes que hi ha una categoria que diu l'Agència Internacional tots els líquids, que inclou moltes coses. Algunes són petroli de debò, que per cert, petroli de debò porta 20 anys ja caient, el petroli cru convencional. Hi ha altres coses que més o menys se li semblen, i una de les categories que hi afegeixen és els líquids del gas natural. Que els líquids del gas natural, en un 90% no són líquids, són butà i propà, que a temperatura i pressió ambient això no és un líquid, és un gas. I això no serveix per combustible líquid per la teva furgoneta, el teu camió, el teu cotxe, la teva moto, el vaixell o un tractor, el que sigui. Això serveix per fer plàstics. Ja està molt bé, però no és això el que estem parlant. Aquí estem parlant de combustibles líquids. Si mirem la fracció que serveix per fer combustibles líquids, el màxim va ser el 2018. Per aquí estem jugant, no, perquè comptant els altres, la producció de tots els líquids... Bé, què estem parlant aquí? Si parlem del combustible, que és el més preocupant ara mateix, el màxim va ser el novembre del 2018.
I des d'aleshores la producció va anar caient, va remuntar una mica el 19, després arriba la Covid, que ho han picat, i després tota la resta de l'any 20, 21, 22, una petita caiguda al febrer, i des de l'any 22 i després estem en una maceta ondulant, oscil·lant entre un 3-4% per sota dels nivells del 2018. La curva vermella és la previsió que fa el Departament d'Energia dels Estats Units. Veieu que no arriba als nivells del 2018 ni tan sols al desembre del 26. I a mi aquesta curva em fa molta gràcia perquè a mesura que van passant els mesos cada cop està més a la dreta. En tant que la verda té bastant tendència a caure. Per què? Perquè el fracking ja està el que dona, és igual el que diguin Trump, ja el que es podia explotar s'ha explotat, van quedant coses però cada cop són pitjors, i Aràbia Saudita està mostrant símptomes que ja no és capaç d'augmentar la producció. De fet, jo me'n recordo el 2015, que ja es van mostrar curves de producció per a Aràbia Saudita i es va estimar que cap a l'any 2035 Aràbia Saudita no exportaria petroli perquè el seu consum interior seria igual a la seva producció. I clar, l'any 2015 quedaven 20 anys i dius, ostres, però és que ara queden 10. O sigui, això, la veritat és que la pinta que té és que els propers anys veurem una caiguda ràpida de la disponibilitat de petroli, que s'haurà d'anar agreujant, també dependrà de com la gestionem. No he comentat encara de l'última matèria primera energètica no renovable, que no és un combustible fòssil, que és el cas de l'urani i l'energia nuclear. I és molt curiós perquè és una omissió sistemàtica dels informes de l'Agència Internacional d'Energia que parlen de nuclear però no parlen d'allò que l'alimenta, que és l'urani. El que pitjor es comporta les matèries primeres energètiques no renovables és justament l'urani. Va assolir el màxim el 2016 en consonància amb el que preveien els models geòlics d'exhauriment i des de l'any 2016 a l'any 2022 va caure un 23% amb oscil·lacions, com veieu, perquè això no és una recta. Jo sempre dic, no, i això, en la vida real les coses oscil·len, diversos efectes i demés. Però, bueno, un 23%, Cosa curiosa, l'Associació Nuclear Mundial treu les dades d'extracció de l'any anterior cap al mes de maig-juny, més o menys per aquestes dates, i l'any passat, per la raó que fos, no van treure les dades del 23. Per algun motiu, El motiu jo crec que és perquè els nigerins van fer fora els francesos de Níger, la producció ha caigut i Kazajistan té problema, en fi. Canadà està fent un esforç per compensar, però la previsió dels models geològics és que això caigui un 50% addicional els propers 15 anys. No hi ha futur nuclear. Tot aquest debat d'allargar la vida és una estupidesa. D'aquí 2 anys s'estaran donant de bufetades per l'urani que quedi. És que és així. O sigui, més tenim a França, que evidentment voldrà tot l'urani que pugui, però en França, els Estats Units, Rússia, el Japó, que tots tenen molts reactors, això no va per aquí. O sigui, no va per aquí ni de conya. O sigui, això... I penso que, a més, ara mateix, tenim que el 23% de tot el combustible nuclear que es fa servir a les centrals nuclears prové de míssils desballestats, dins dels acords que tenen els Estats Units i Rússia, que són els que s'estan desballestant. O sigui, imagineu el control que tenen del mercat. A mi el que em preocupa de les matèries primeres esgotables és el que està passant amb el dièsel, perquè tots els combustibles que deriven del petroli és el que costa més de produir perquè requereix unes barreges concretes. Això que veieu són dades mensuals de producció de dièsel de refineries. El màxim, la zona de màxim va ser entre el 2015 i el 2017, que va oscil·lar entre 26 i 27 milions de barrils diaris de dièsel, i després cau la Covid més, intenta remuntar aquest pic secundari des del 23, de desembre del 23, i després comença a caure. Ara mateix la producció de dièsel del món està un 15% per sota dels nivells del període 2015 a 2017. I el dièsel és la sang del nostre sistema econòmic. Dièsel vol dir transport, dièsel vol dir agricultura, dièsel vol dir mineria. I dièsel vol dir cadena de subministraments, per tot això que afecta. Després comentaré una mica el dièsel, però el dièsel és el més preocupant, és les amenaces més grosses que tenim ara mateix perquè afecta tot. Ara, després ho veurem. En resum, de les matèries de les fonts d'energia no renovables, tenim 2 que ja han tocat màxim clarament, que són el petroli i l'urani. El carbó i el gas, l'any que marca el màxim és l'últim de la sèrie històrica que jo he processat les dades de l'Energy Institute de l'any 2024. Ara d'aquí poc sortirà l'edició del 2025, tindrà les dades fins al 2024. Però en el cas del gas ja es veu que els últims anys està augmentant molt poc. O sigui que el gas té pinta que ja està assolint el màxim possible. El carbó no. El carbó estic convençut que encara fins a arribar al màxim li queden 5-10 anys. No és que li queden moltíssims, però li queda fàcilment una dècada encara, la qual cosa és dolenta perquè que es farà servir. Ja diu el Trump que aquell carbó tan maco que tenen aquestes coses i, evidentment, més contaminació. Tenim
Per cert, una cosa que no he indicat, l'urani, els percentatges són el percentatge de l'energia primària que suposa cada font. Tiro cap enrere. Veieu que són bastant importants, excepte l'urani. L'urani està per sota del 4% de tota l'energia primària consumida al món. A l'estat espanyol no és molt més, està al voltant del 4,4%, l'energia final, no ni tan sols primària. Doncs les fonts d'energia renovables encara estan creixent, però ja van creixent poc. L'any 2019 representaven 517 exajoules, l'any 2023 van representar 529, i l'important, aquestes fonts representen el 85% de tota l'energia primària que es consumeix al món. O sigui, les fonts principals que ens donen l'energia estan arribant a la seva màxim ritme de producció. Això no vol dir que acabin de cop. Arriben al màxim, després comencen una curva de descens que, lògicament, es pot allargar anys i dècades, depenent del tipus de font que estem parlant. Això no se'n va de cop. Jo sempre faig la comparació, és com si a tu t'estan baixant el sou un 2 o un 3% cada any. Doncs, lògicament, continues guanyant diners, però que cada cop te costa més arribar a la fi de mes. O el que està passant al món real actual és que tens una inflació de no sé quant i tu notes que cada cop te costa més arribar a la fi de mes. Doncs el que està passant. Les nostres fonts d'energia estan entrant en un procés de declivi inexorable. Serà més o menys lent, serà més o menys llarg, però ja estem entrant en aquest procés que s'allargarà depenent del bé o malament que ho gestionem les properes dècades, però en qualsevol cas cada cop donaran menys. I això és un problema en un sistema econòmic com el nostre que està orientat al creixement. Com era, per altra banda, lògic pensar que alguna cosa passaria que no podia sostenir. Per tant, és obvi que hem de fer una transició a un model 100% renovable. Això no té cap tipus de discussió, s'ha de fer sí o sí. Bé sigui pel problema ambiental, bé sigui pel problema d'escassedat de les fonts d'energia convencionals, ens hem de passar als renovables, que no hi ha cap mena de discussió sobre això. Ara, que tot sigui renovable, qui ha dit que és la mateixa quantitat d'energia que estem consumint ara? Ningú no ha garantit això. I és que en el model que s'està volent explotar, que ara està fent aigua a saco, que és el del model de renovable elèctrica industrial, és a dir, grans parcs per producció d'electricitat renovable per ser transportats per una xarxa d'alta tensió per ser consumits en grans centres de consum, aquest model té moltes limitacions i que a vegades es discuteixen, i aquí algunes us afecten a vosaltres. Tenen una energia màxima que es pot arribar a produir per aquests sistemes, depenen de materials que no són abundants en el planeta, s'instal·len fent servir combustibles fòssils i hi ha la dificultat afegida de l'electrificació. En quant als límits biofísics, aquest estudi és bastant interessant, de fa 3 anys. Ara que hem instal·lat centenars d'aerogeneradors al Mar del Nord, ens trobem que estan produint 20% menys d'electricitat del que estava previst. I quan analitzen models numèrics, veuen que les esteles de posar molts d'aerogeneradors es tenen centenars de quilòmetres. Qui ho podia haver previst? Els meus companys de la Universitat de Valladolid l'any 2012 ja van parlar d'això, de que només es pot extreure energia de la capa límit atmosfèrica, de la capa límit planetària, cosa que és una mica també de sentit comú. I, evidentment, si poses molt, comença a interferir de manera no lineal, distàncies molt importants. És que era una mica de calaix, això ja se sabia, però són aquestes coses que no s'han volgut veure. Temes materials, que això s'afecta més a vosaltres. Això és un treball de l'Alicia Valero ja fa uns anys, que ells van identificar les reserves provades i probables d'aquests 14 elements químics si tot el planeta hagués de fer la transició, tot el planeta, no només nosaltres, si n'hi hauria prou amb les reserves provades i probables. I ens hi trobem aquests 14 elements químics que no hi ha prou. Això, de fet, fa poc m'ha comentat, hem actualitzat això perquè hem vist alguna cosa que es pot millorar, etc. Quan ho tinc actualitzat, ho canviaré. I clar, falta, per exemple, plata i tel·luri per plaques fotovoltaiques, gal·li indi per imants permanents dels aerogeneradors més grossos, liti i manganès, níquel i cobalt per bateries, i falta coure. I tots els que patim els problemes de la xarxa de rodalies de Catalunya ho saben que falta coure. De fet, el que està passant amb el coure, igual que amb la plata, és que segurament també han entrat al seu procés d'extracció marginal, que han passat el pic d'extracció i estan començant a decaure. De fet, un dels problemes que passa en tots els materials que extraguem és que a mesura que anem exhaurint les mines bones, costa cada cop més esforç extreure el material, perquè la concentració baixa. I això, per exemple, són curves per diversos materials, que inclou el coure, l'urani, els diamants, el carbó, i bàsicament és la quantitat de ganga, la quantitat de material de rebuig, de pedra inútil. I com veieu, això creix exponencialment amb el pas del temps. Aquesta altra gràfica el que reflecteix bàsicament és l'esforç energètic per aconseguir bàsicament una tona de coure per diversos processos en diversos tipus d'instal·lació, que si lixiviats in situ, que si smelting, concentració, etc.
I què passa? Que això, l'eix horitzontal representa la llei, la riquesa del mineral. Quan menys riquesa, de cop veus que la quantitat d'energia se te dispara, exponencial. Bueno, exponencialment no. Se dispara sintòticament amb un... Això és hiperbòlic, no? La divergència. Però, bueno, en qualsevol cas, això és una cosa que sabem també, això no és cap sorpresa, però això són dades experimentals. Aleshores, bueno, a mesura que les coses són més escasses, estan en menor concentració, perquè al final hi ha una mania sempre de parlar de reserves, per exemple, reserves d'urani, però l'important és quina concentració està i l'esforç que has de fer, al final, a quin ritme el pots produir de manera rendible. I no pots, perquè al final, clar, l'energia se te dispara, el cost se te dispara, etc. De fet, això és d'un informe de l'Agència Internacional de l'Energia de fa ja 3 o 4 anys, que són les previsions que ells tenen. La curva vermella és la demanda i les altres és la producció. El blau marí és el que és segur i el blau cel és el que pensem que podem arribar a produir els següents anys si tots els projectes s'entren en marxa. I, home, doncs el pic del coure és bastant evident, que arribem al màxim de producció de coure, per això s'ha posat molt d'èmfasi al reciclatge i demés. I del liti veieu que ja comença a estacionar, el cobalt també, o sigui, tenim un problema realment amb aquests materials. O sigui, l'abundància és un problema important i la capacitat de producció és un problema important. I estem apostant per uns models molt intensius en aquests materials que no són tan abundants i no és només l'abundància, sinó a quina velocitat es poden extreure. Això m'ho passo una mica de pressa, perquè si no, no arribem al vermut. Els sistemes renovables, a més, depenen dels combustibles fòssils. No estic parlant de la petjada. Estic dient que aquests sistemes no s'instal·len fent servir energia renovable, no s'instal·len amb la pròpia energia que generen, no tanquem el cicle, es fan servir combustibles fòssils. Hi ha una dependència que és tan important que alguns autors diuen que sense combustibles fòssils no es podrien fer. I el que sí que és cert és que cada cop que hi ha un problema de pujada de preu dels combustibles fòssils veiem que les empreses que fabriquen sistemes renovables tenen problemes. El més sagnant és el cas de Gamesa, no m'entendré, però el cas de Gamesa, un problema que ha tingut, que després està veient que no és només Gamesa, és que els aerogeneradors més grossos que va construir fa uns anys presenten defectes estructurals i es trenquen. Estem parlant d'instal·lar aerogeneradors encara més grossos, però que són de 5 i 7 megawatts, que no són tan grans com els que s'estan parlant ara, tenen problemes estructurals al cap de 3, 4, 5 anys, perquè aquí s'ha volgut córrer massa. Això està generant problema. Clar, Gamesa ha suspès la fabricació des d'octubre del 23. És que és molt gros, això. I altres empreses tenen problemes. Nordex, que és propietat d'Acciona, també té algunes qüestions. Òbviament, es preparen demandes perquè els que han instal·lat no estan gaire contents. I General Electric, que aquesta és una companyia americana, per exemple, ja té un plet a Oklahoma per turbines defectuoses que es trenquen. Això jo vaig comentar al setembre del 22, ho vaig comentar al Parlament de Catalunya, una comissió parlamentària que van tenir a bé tenir-nos allà, i ningú no m'ha fet ni punyetero cas. Perquè, clar, aquí sobretot l'interès era cobrar els fons Next Generation, no ens enganyem. I a mi, a més, també em sorprèn, perquè si vivim en el país de les autopistes sense cotxes, els aeroports sense avions, doncs mira, els aerogeneradors sense pales. La veritat és que és molt trist perquè aquesta és una indústria que és estratègica, que no hauríem de permetre que es perdés com en el seu moment es van perdre la fotovoltaica i, a més, clar, perquè la transició la necessitem fer, és que la necessitem. L'últim problema que estem tenint amb el model de transició que s'està plantejant és que és un model orientat a la producció d'electricitat. I l'electricitat està bé, però a nivell del món l'electricitat és només el 20% de tota l'energia final consumida i no canvia gaire al llarg de les dècades. A Catalunya arriba al 25%, a l'estat espanyol està entre el 22 i el 23%, però és un percentatge que no canvia molt, que és semblant al d'altres països occidentals. Tens un 70 i molts % que no és elèctric. Una part jo penso que es pot electrificar apostant pel veritable vehicle elèctric, que és el tren. A més, estem veient que les tecnologies palanca tenen les seves limitacions, el cotxe elèctric no es pot generalitzar, l'hidrogen verd té els seus nínxols, però tampoc és una cosa que es pugui generalitzar ni de bon tros. I l'altra qüestió que és interessant és que si tu mires el consum d'electricitat de Catalunya, d'Espanya, de la Unió Europea, de l'OCDE, cau des de l'any 2008. Estem instal·lant més i més i més sistemes de producció d'electricitat per una demanda que no apareix. A l'estat espanyol ara mateix tenim 130 gigawatts de potència instal·lada per un consum mitjà de 26,5 amb puntes de consum a l'estiu i l'hivern de 41. És cert que ha d'haver redundància, sobretot si tens molta renovable, perquè de nit, evidentment, no hi ha fotovoltaica, si no ho fa el vent no tens eòlica, etc. Però, home, amb 80-90 gigawatts havien tingut prou per més consum del que tenim ara. No se justifica els 130 i els 30 més que volen instal·lar d'aquí al 2030 i de més. Això ja està generant un problema i que té molt a veure amb l'apagada.
I és, bueno, que tenim des de fa anys ja que sempre que arriba la primavera, que és el moment més favorable per la fotovoltaica, perquè la temperatura encara no és alta i la producció de les cèl·lules fotovoltaiques és millor, perquè ja sabeu que baixa amb la temperatura, i ja comences a tenir bona insolació, tens molta producció a les hores centrals del dia, també els dies són més despejats, i aleshores què passa? Que tenim preu zero, perquè fa la subhasta aquesta i al final entren a preu zero o negatiu. El dia de l'apagada, al moment de l'apagada, el preu estava menys 5 euros al megawatt hora. Clar, això ja l'any passat va crear alguns problemes. I en particular, en 5 ocasions es va activar el sistema actiu de resposta a la demanda. Perquè en un moment donat, sobretot els incidents que van tenir lloc al maig i al juny, el que va passar és que va faltar eòlica perquè no es va complir la previsió, les centrals de gas de cicle combinat estaven parades perquè aquell preu no els interessava produir, i aleshores què va passar? Que no tenies energia per respondre i aleshores es va decidir tancar tota la indústria del país, la que té subscrit en aquest sistema del sistema actiu de resposta a la demanda. Però aquest sistema està pensat per ocasions excepcionals, que hi ha un accident, una central que té un problema, alguna cosa. Bueno, si arriba a passar qualsevol cosa més, no tenim cap xarxa de protecció. Això va passar 5 vegades l'any passat, 5. I aquest és el motiu que jo vaig gravar un podcast al gener dient, ostres, que a més em sembla irresponsable el que s'ha fet, perquè tu hauries d'haver tingut centrals de gas de cicle combinat preparades en reserva de capacitat per si calia. No es va fer. I clar, el típic d'un vídeo d'internet, no? Surto jo amb cara d'espant dient mitja Espanya podria pagar-se i tal. Això al mes de gener. El que ha passat aquí és diferent, però clar, quan passa això, tothom a preguntar-me a mi, no sé, merda. En fi. El que sí que és important i que explica molt de l'apagada és sabent que tenim un problema d'inestabilitat a la xarxa europea, no és només l'espanyola, associat al model d'integració de renovable. El problema no és la tecnologia renovable per se. El problema és que s'ha integrat sense sistemes d'estabilització. Sistemes d'estabilització que les centrals convencionals tenen, per exemple, volants d'inèrcia i coses així. S'han ficat com el que connecta la cèl·lula fotovoltaica de casa seva a la xarxa d'alta tensió nacional. És que no té ni cap ni peus, això. Però s'ha fet per abaratir costos i favorir un desplegament molt ràpid. Clar, quan tu tens que la majoria de producció és estable, és una producció gestionable, que és flexible, doncs no hi ha cap problema perquè absorbeixen els problemes de la xarxa, que a la xarxa problemes sempre n'hi ha, un cable que es va a la merda, una factoria que té un problema, el que sigui, o com el que va passar el 8 de gener de l'any 21, que una central tèrmica de carbó de 400 megawatts de Croàcia va tenir un problema, va haver de sortir de la xarxa i es va generar una inestabilitat que es va propagar fins a Lisboa en 3 minuts. I el problema va arribar a ser tan gros, les curves aquestes, això són freqüències mesurades en diversos punts de la xarxa, que es va haver de separar la xarxa europea de l'est i de l'oest. Se va haver de desconnectar, perquè si no tota la xarxa hagués caigut. Tota la xarxa europea, I aleshores és quan es va començar a parlar de la gran apagada, Alemanya, totes aquestes històries, després de l'informe que va fer ENSOE sobre el problema. Això ja fa temps que se sap que es multipliquen els incidents de separació de freqüències, se sap que s'ha d'invertir i, de fet, la normativa del 22, que és la més vigent en Espanya, però és transposició de normativa europea, obliga que els nous sistemes han de complir condicions més estrictes, potser no suficientment estrictes, però més estrictes d'estabilitat i de més. Però què passa en tot el que està instal·lat abans? Les companyies elèctriques diuen, mira, jo he complert la normativa, a mi no em vinguis amb punyetes. I ara el problema és aquest. O sigui, tota la cerimònia de confusió que estem tenint té a veure amb això. Qui paga? Posar això com Déu mana, no? Això és el que va passar el dia 28 d'abril. Tota aquesta franja de color taronja és fotovoltaica. El 53% de la producció era fotovoltaica. Un 10% d'eòlica, un 10% de nuclear, que la nuclear d'Espanya no és flexible, no s'adapta als canvis, i clar, tenies falta de capacitat d'absorció davant de problemes. El problema en concret que va passar, ni punyetera idea, però en una xarxa de la grandària i complexitat espanyola sempre poden passar coses. El sistema ha de ser capaç d'absorbir-ho fins a un límit, òbviament, i també per donar temps perquè saltin sistemes de protecció i que l'apagada no hagués estat general. Què va passar? Que no hi havia res. I tot això es va caure. El que és interessant, mireu sobretot aquestes curves, els incidents comencen mínim mitja hora abans de l'hora d'apagada. Això ja es veia venir que passaria alguna cosa. Això són telemetries de diversos punts. De fet, la curva groga en realitat són diverses curves, però bueno. Però per simplificar, lo groc és Europa i lo blau és Espanya. I això són mesures de freqüència del senyal a diversos punts de la xarxa. Veieu que ja cap a les 12, això comença a les 12 i acaba, em sembla que és cap a la 1 i pic. Cap a les 12, 12 i 7, ja comença a haver oscil·lacions. La línia blava comença a merdejar. Hi ha sistemes que quan la freqüència se separa de 49,8 GHz o 50,2,
salten automàticament. Per què? Perquè els temps de reacció són milisegons. És que penseu que si un sistema acoplat a la xarxa no està en fase, això vol dir una diferència de potencial. I estem parlant de gigawatts. Això és hiper-mega perillós. I això no es pot consentir. Hi ha sistemes que salten sense intervenció dels éssers humans perquè no hi ha temps de reaccionar. És el que va passar aquell dia. Ja a les 12:22 les oscil·lacions van ser prou importants i van estar a punt de tombar el sistema espanyol. I hi ha 33 seran tan grans que, de fet, veieu que la freqüència cau i aleshores perds 15 gigawatts i hem perdut 15 gigawatts de potència i no sé com ha passat. Home, és que si no s'hagués fos tot. I els 10 gigawatts que van quedar en peu van fer el que veieu de la línia blava després. O sigui, el senyal va ser bastant dolent i va costar d'estabilitzar, jo crec que un parell de dies. Els europeus, si us hi fixeu, s'arrosseguen cap a baix i aconsegueixen parar el moment que ja França es desactiva, es desconnecta d'Espanya, però van arrossegar, I de fet Holanda va fer, no sé si la gràfica aquí, però fa unes oscil·lacions bestials. Holanda va estar a punt de caure. I tota la xarxa europea va estar en perill. O sigui, van aconseguir recuperar, van passar de freqüència i els va costar, com en mitja hora llarga, tornar-se a posar, quasi una hora, tornar a posar-se a puesto. El problema no són les renovables, però aquest model de baratillo, d'integració renovable, això sí que ha estat un problema. Aquest model low cost cutre, que això no s'hauria d'haver permès, l'exposició a directives europees, pel foment i tal, això no s'hauria d'haver permès. I que no tenien les centrals. Què ha passat aquests dies? Que la red elèctrica espanyola s'ha estat cremant gas el sistema espanyol s'ha estat cremant gas com feia temps que no es cremava. Què passa? Això és insostenible, perquè el gas és car. No penseu que la majoria de producció és per gas, Hi ha moments que és un 10%, però aquest 10% és important. El moment de la pagada era un 3,5%. Aleshores, hidroelèctrica, gas, mantenint un 20 i tants, un 30, això ajuda que el sistema no caigui. I està per aquí el nivell. Però clar, hem de baixar el gas. S'ha de fer una inversió. I ara totes les discussions que estem tenint i totes les acusacions és perquè aquí ningú no vol pagar. Perquè és així de clar. Però ja dic, el problema concret que desencadena això, a mi no m'interessa. El problema és que tens una xarxa que no és capaç d'absorbir els problemes, i això sí que és greu. Vaig ràpid, ja em passo de temps. Estem arribant al final de la burbuja, de la bombolla de la renovable elèctrica industrial. Abans de l'apagada, això és el 3 de març, els fons s'estan marxant perquè estan veient que no hi ha demanda. De fet, això és de 2 setmanes abans de l'apagada. Tenim una venda massiva de projectes fotovoltaics, perquè clar, és això, és que no hi ha demanda, és que no té... És com tot sempre es fa a Espanya, no? Tots de cop i de cop tots ens marxem, i això no és bo, perquè tenim les dues coses, no? No podem estar... En fi. Abans us comentava, el problema del dièsel és un problema molt gros, està creant problemes a Sud-amèrica i està creant problemes a l'Àfrica. Amèrica Llatina s'està estenent a Bolívia, és una situació molt aguda, la que estan visquent ara, falta de dièsel principalment, però que està desencadenant altres problemes, i entre d'altres s'atura la producció de les mines, que és el que ens interessa aquí a nosaltres, el liti i el coure, però la pobra gent d'allà, el problema que tenen és que no tenen accés als aliments. Hi ha molta gent que està marxant de Bolívia, però és que el problema s'està estenent al Perú, a l'Equador, a Colòmbia, ara a Mèxic. És un problema molt seriós. I a l'Àfrica el problema és bastant agut a Nigèria, que és un dels principals proveïdors de petroli d'Espanya. El 14% del petroli que es consumeix a Espanya ve de Nigèria. Nigèria prefereix exportar petroli a Europa que no donar combustible als seus nacionals, està reduint la producció de combustible per als seus nacionals. La cosa està havent problemes i també als països del voltant. Això és una bomba de rellotgeria. Si demà us diuen que hi ha una revolució o una guerra a Nigèria, penseu que d'aquí una setmana aquí comencem a tenir problemes de dièsel, entre d'altres. Això és així. Vivim sobre un barril de pólvora i sembla que no passa res. No, i tant que passa. Alemanya està enmig d'una recessió superprofunda, 2 anys de retrocés econòmic, 2 anys de recessió, però és que, a més, una forta destrucció de la indústria alemanya. Això, els que col·laboren en l'empresa segurament ja ho sabeu. S'ha destruït el 20% de la indústria entre l'any 2020 i l'any 2024. I això crea molta preocupació perquè la indústria depenia molt de l'energia barata, que ara ja no hi és. I clar, enmig de tot això tenim aquesta foto, que si una cosa crida l'atenció d'aquesta foto és que aquí Europa ni està ni se l'espera. Aquesta foto és del 2019, és una mica trampa, però bueno. Però és bastant descriptiva de la situació actual. I això és una cosa que jo crec que Europa no s'entén. I Europa està confosa. Què fa Europa? Doncs mira, aprova una normativa òmnibus que relaxa les condicions ambientals, al mateix temps aprova aquests projectes estratègics per dipòsits que no són molt grans, que generaran un problema ambiental i rebuig social per quantitats que no donen per gran coses, que són misèries. Però bueno, que estem desesperats. I al mateix temps tenim el tema del rearmament. I el rearmament, perdoneu-me, és una cosa que has de dir, si vols una cosa que podem explicar després, aquest rearmament no es fa per lluitar contra Rússia. Aquest rearmament, ho sé, per de sobres, és per llançar-se a
intentar agafar els últims recursos del nord d'Àfrica. És per això que s'està plantejant. Estan plantejant rearmar Europa, remilitaritzar Europa, les consciències i les societats, amb la idea d'intentar mantenir aquest sistema insostenible uns anys més, amb el que puguem arramblar al nord d'Àfrica, que és moralment repugnant, a més, tècnicament ineficient. Però és el que estan pensant. I jo, què vols que us digui? Jo no tinc gaires ganes que matin els meus fills en una guerra de merda per intentar mantenir un sistema que és insostenible. Aleshores, aquí també jo penso que això ens s'hauria d'interpel·lar a tots. Però bueno, això és l'altra qüestió. Acabo ja. Una altra transició és possible, però no em dóna temps d'explicar-vos-la, i a més sempre ho faig a propòsit perquè així evito donar explicacions, però el meu llibre, El futur d'Europa, ho explico una mica més detall, perquè jo tampoc no tinc la solució, siguem honestos. Però sí que és veritat que hi ha coses que s'han de recuperar de tècniques que ja es coneixien fa un segle per aprofitar l'energia renovable de manera no elèctrica, no per substituir l'elèctrica, per acompanyar-la en aquelles coses que l'elèctrica no pot fer, en sistemes que de fet són més senzills, no requereixen materials escassos i que tenen un bon rendiment i menys impacte ambiental. I a més generen riquesa localment, perquè aprofiten una característica renovable que és molt democràtica, arriba per tot. El problema d'aquests sistemes, que a priori són els millors, per algunes coses, per les coses que són millors, és que no permeten mantenir la il·lusió de que podem créixer infinitament en un planeta finit perquè t'obliguen a viure amb els ritmes de la natura. Perquè aquí està la mare dels ous. Tot el problema de sostenibilitat que tenim és que tenim un sistema econòmic, ja puc dir en aquestes alçades de la xerrada, que és el capitalisme, que està orientat al creixement infinit en un planeta que és finit. I tots els problemes venen d'aquí. Contaminem més del que el planeta pot absorbir i consumim més del que el planeta ens pot donar. I això és el que ens està portant a aquesta situació caòtica. No vol dir que no hi hagi solucions, al contrari. Jo sempre he dit que el segle XXI pot ser el segle d'or de l'enginyeria, perquè s'ha de fer una reenginyeria de tots els processos. I tenim idees, coneixements, mitjans per fer tot el que cal, tots els canvis que cal fer, però s'han de fer. El problema és que el canvi principal és el canvi del sistema econòmic. No podem tenir un sistema econòmic orientat al creixement infinit en un planeta que és finit. A més, no oblideu que, com deia l'avi, no me'n recordo com es deia aquest, mai me'n recordo, però que créixer per créixer és la filosofia d'un tumor. I això és la base del nostre sistema econòmic i les polítiques que se'n prenen. Acabo, conclusions. La transició energètica és necessària, urgent i ineludible. El model renovable elèctric industrial simplement no funciona i està provocant una gran destrucció ambiental, però a més és que no és beneficiós ni energètica ni econòmicament, perquè es dona una cosa que no necessitem, que és més electricitat que no sabem com aprofitar. Les deficiències del model renovable elèctric industrial són massa per ja i és una bombolla que ja està acabant. I ja està acabant, és una bombolla que realment aquí ja està havent una desbandada. Ara estem ajudant alguns inversors institucionals en plans d'ajudes estatals perquè no s'enganxin els dits. Jo sempre dic, Florentino nunca pierde, aquí s'ha de rescatar determinades persones, això sempre passa. I ja estan començant les següents bombolles. La següent bombolla és la biomassa i el biogàs. Clarament s'està orientant tot cap aquí. L'energia serà cada cop més cara i més escassa i, per tant, lògic, és que a més aquí no podem... No és un tema que a mi m'agradi ambientalment, jo tinc una... No, és que és igual. És que si hi ha un racionament de dièsel demà, ho tens. I tu t'has d'adaptar a això. Aleshores, hem de començar a fer els canvis adequats per adaptar-nos a una situació en la que la nostra societat arribarà menys energia i menys materials, que igualment seran enormes quantitats d'energia i enormes quantitats de materials. Aleshores, hem d'aprendre a fer les coses més ben fetes que podem fer. Ara, necessitem un canvi del sistema social i econòmic i sobretot dels valors culturals. No podem tenir una cultura basada en més consum, no. Hem de tenir una cultura basada en més eficiència i més satisfer les necessitats reals de les persones. I en països molt desenvolupats com el nostre, del nord global, només el decreixement apareix com una opció per intentar fer front a tots aquests problemes. El decreixement és bàsicament buscar una via democràtica i planificada d'aquests reptes que se'ns venen a sobre. És curiós perquè, a més, des d'instàncies polítiques, últimament detecto que intenten identificar el decreixement a l'empobriment. No, el decreixement és inevitable que baixarà l'energia dels materials, mirem com s'adaptem per evitar els problemes i per satisfer les necessitats de la gent. Empobriment és el que tenim avui en dia a Barcelona. Aquest és un procés de gentrificació. Penseu, ara mateix el salari típic a Barcelona és de 1.300 euros al mes, que és el mateix que costa el lloguer d'un pis de 50 metres quadrats al mes. Això és una bogeria, això és una olla, però això s'ha d'esclatar. A sobre tens un problema d'inflació, dels aliments, de tots els béns bàsics, i tens un problema de precarització de l'ocupació que encara serà més gros quan la crisi econòmica que ja comença amb els aranzels i la resta de merdes, cada cop ens apretarà més. Tenim una situació insostenible completament, i no ens enganyem, estem molt acostumats a fer servir l'expressió insostenible. Doncs les coses, quan són insostenibles i ho són massa temps, comencen a esdevenir inestables i amenacen en col·lapsar. I aquest és el risc real que tenim.
Aleshores, nosaltres hem de fer front a aquests problemes, hem d'anticipar-los. La proposta de creixement és, ei, parlem de tot això, identifiquem els problemes, plantegem plans realistes per adaptar-nos a aquest descens de tal manera que no hi hagi patiment. Perquè si ho deixem tot a les forces del mercat, doncs és el que tenim ara mateix a Barcelona com a tantes altres ciutats de l'Estat. Perquè jo m'he pateat tot l'Estat i és un procés generalitzat i no només a Espanya. Perquè el capital està buscant les últimes oportunitats d'inversió i si es prema fins als ossos, ho farà. O sigui, hem de comprendre que és necessari un canvi radical, que és un canvi que només pot ser pilotat des de la ciutadania i que aquí, doncs, el que anomenem de creixement, adaptar-nos a aquest descens que no només és inevitable, sinó que a més és necessari i si ho portem bé pot ser una gran oportunitat com a societat per buscar un món més just i més vivible. I perdoneu que m'he passat el temps, gràcies per la vostra atenció. Si voleu fer preguntes... Dret a llei ho he fet en una hora, però... Bueno, moltes gràcies per aquest allau d'evidències bastant insostenibles de prendre consciència perquè es fonsen bastant. No? Algú té alguna pregunta? Mercè, muchas gracias. Súper interesante. Si antes dormía poco, ahora ya no voy a dormir nada. No sé, viendo cómo está el presente, claro, nos has dado evidencia científica. Esto se conoce ya desde hace mucho tiempo, lo saben las altas esferas. Sí. Pero estamos viendo que están reaccionando en sentido opuesto a lo que tendríamos que hacer. ¿Vale? Aquí tenemos, o sea, ya sabemos qué personajes están simplemente tirando las renovables y están volviendo al fracking. Están, bueno, o sea, yo a veces lo pienso y me acuerdo de una peli que vi de pequeño que se llamaba Viaje en el Tiempo, que tenías los Morlocks y los Eloi y tenías una clase, no van a ser Morlocks, van a ser humanos, pero van a ser una clase que, digamos, va a vivir a costa de la otra, ¿no? De la gran mayoría, una minoría que se va a aprovechar de la otra mayoría, ¿no? Yo creo que vamos a eso, ¿no? Ese es el plan, porque es que si no, no entiendo qué coño estamos haciendo las sociedades. Mira, una de las cosas que gusta mucho a los teóricos de las teorías de la conspiración, que no digo que sea tu caso, pero una cosa que gusta mucho es pensar que hay una cábala de gente súper malvada que han decidido no sé qué, y es preferible pensar que hay gente muy mala tomando decisiones desagradables que la realidad de que no hay nadie al volante. Y la realidad es que no hay nadie al volante. Lo que hay es una contraposición de intereses, a veces coincidentes, a veces divergentes, gente con mucha capacidad de influencia, que tiran direcciones que no son las más adecuadas porque realmente no hay ningún plan. El caso de Estados Unidos es paradigmático. En Estados Unidos hay dos grandes grupos económicos de presión, uno que es más republicano y otro que es más demócrata. El republicano es industrialista y es el que está imponiéndose ahora. Make America Great Again, recuperemos fábricas, empleos para gente con mediana o baja formación y hagamos el país próspero y además más seguro en el sentido de nos podemos suministrar de aquellas cosas que necesitamos nosotros mismos sin depender de cadenas de suministro de China que ya han visto esto y les da miedo, ¿no? Y luego hay la otra alma que es la alma financiera, que es la de los demócratas, sobre todo simplificando mucho, ¿eh? Que ellos dicen, no, lo importante es el sistema financiero, la reserva fiduciaria, todas estas cosas, ¿no? Y tal. Entonces, hay una lucha por el poder ahora mismo y evidentemente mucho de lo que está pasando tiene que ver con esto. El modelo de Trump, que además yo siempre digo, mira, es que Trump es un loco. No, no, no. Trump es el síntoma de la enfermedad, pero no es la enfermedad, porque detrás de Trump hay un montón de gente, alguna muy siniestra como el Peter Thiel y toda esta gente. Pero básicamente hay un grupo de industriales muy importantes que la apoyan y que además son los que Trump no es suficientemente listo para hacer todo lo que se ha planteado. Y es un modelo que tiene sentido. Porque ellos dicen, Estados Unidos tiene muchos recursos naturales y pueden jugar aquello del last man standing, que es el último hombre en pie. Entonces es una lucha entre China, Estados Unidos y Rusia, a ver quién es el último que queda en pie. Y bueno, tiene sentido. Incluso te diré más. Esta gente que sabe perfectamente que el problema del cambio climático es verdad, ellos han hecho sus estimaciones que el impacto en Estados Unidos no va a ser tan grave, que no es del todo cierto porque depende mucho de la zona, pero es que además, haciendo lo que hacen, si se carga el comercio internacional, las emisiones del mundo van a bajar.
O sea que a lo mejor resulta que Trump es el tío con la política más ecologista de este planeta. Es alucinante, pero bueno. Entonces, yo creo que la lógica de Trump va bastante por ahí y el mensaje de Europa también va bastante por ahí. Vosotros no me sois productivos, no me interesáis. Simplemente consumís mucho y no tenéis muchos recursos. Y Europa no entiende dónde está. Europa es un continente avejentado, sin muchos recursos naturales, y que lo que tiene a su favor es, bueno, pues su formación y su capacidad industrial. Pero esto hay que explotarlo porque esto en una generación se pierde. Es que todos los que trabajamos en el mundo de la investigación lo sabemos, ¿no? Y además hemos pasado por épocas de recortes muy asquerosos y con muchos problemas. Y ahora volveremos a ver, con el tema del rearmamento, que es una cosa alucinante, hay una reflexión que es importante que tengáis en cuenta. Cuando hablan de subir el porcentaje al 2% del PIB, el porcentaje de inversión en defensa, guerra, claro, pensad que el PIB de España es casi 1,6 billones, pero los presupuestos generales del Estado no llegan a 0,4. Es decir, el PIB es 4 veces más grande que los presupuestos. Por tanto, un 2% del PIB es un 8% de los presupuestos, ya es un porcentaje que caray. Pero es que si al final lo llevan al 5%, como dicen, eso es el 20% de los presupuestos generales del Estado. Y un Estado que destina el 20% de su presupuesto a defensa es un Estado que vive por y para su ejército. Que además, una vez tienes el ejército, obviamente lo tienes que usar. Imaginaos qué repercusiones eso va a tener, que a veces es lo que hacemos unos años en el mundo de la investigación, porque si va a tener un impacto de bestial en sanidad y en educación, como siempre pasa a nivel de investigación, ya sabemos lo que nos espera aquí. Entonces, bueno, esto nos lleva además pues, a una pérdida de capacidades que justamente es el activo más importante con lo que contamos. ¿Qué pasa? Que nuestros líderes, bueno, lo ven y ellos además son gente con formación clásica. También, yo no es por malmeter, pero bueno, pero es verdad. Quiero decir, ¿qué tipo de formación predomina en las élites políticas? Pues económicas y derecho, es lo que predomina. Son gente de letras, diciéndolo mal y pronto. Hay gente que no, pero la mayoría son así. Y tienen esta manera de ver el mundo. La tienen, y yo lo conozco porque yo interactúo bastante con esta gente. Y tú les intentas explicar, esto es muy gracioso, con la gente de derecho, cuando interactúas, ellos tienen tendencia a pensar que las cosas son transaccionales, es decir, se puede negociar. Es como, voy a negociar el primer principio de la termodinámica, pero ¿qué me estás diciendo, hombre? Y la gente de económicas piensa que es una cuestión de dinero. Yo siempre digo que un economista es un señor, porque más siempre es un señor con corbata, que piensa que si una mujer puede hacer un bebé en 9 meses, 9 mujeres pueden hacer un bebé en un mes. Esa es mi filosofía, ¿no? Y eso es súper peligroso. Y, por ejemplo, su concepción de la ciencia es muy utilitarista. Os pongo dinero si me dais... ¿Qué coño estáis haciendo aquí perdiendo el tiempo con este seminario? Me tenéis que estar dando pues, nuevas fuentes de energía, nuevos materiales, no sé qué, que sean útiles. Yo digo, oiga, ¿y si lo que pide es imposible? Porque a lo mejor las leyes de la naturaleza lo prohíben, no es una cosa que no se puede hacer. Entonces, no sé, bueno, eso es inconcebible. Entonces, este es el riesgo mayor que tenemos. Yo no creo que haya un plan de las élites, yo creo que lo que hay es mucha desorientación y luego además hay mucha división entre ellas, ¿eh? Hay mucha guerra. Y también en este sentido, por ejemplo, es muy interesante lo que algunos de estos piensan de cómo salvar su propio culo, porque también está eso. Entonces, yo recomiendo un librito que se llama La supervivencia de los más ricos, que es un libro de Douglas Rushkoff, que es un profesor de tecnología de una universidad americana, no recuerdo cuál ahora, que todo parte de un artículo que podéis encontrar fácilmente en Internet, está traducido al castellano, pero también está el original en inglés, que explica pues eso, de que una vez le llamaron para hacer un seminario para unos grandes inversores y lo que les interesa realmente es cómo afrontar el evento. Lo que llaman ellos el evento. Claro, cuando esta gente piensa así, dices, ¡buah! Mal vamos. Entonces, bueno, pues yo creo que hay una cosa que en estos procesos también muchas veces no se tiene en cuenta, y aquí el sesgo es nuestro por ser gente de ciencias, ¿eh? Despreciar la importancia de los procesos sociales. A lo largo de la historia ha habido muchas revoluciones que empiezan por situaciones insostenibles y la gente te sorprende y la gente acaba construyendo cosas que merecen la pena. Pero hay una cosa que está clara, o sea, hay que hacer un esfuerzo por comprender que esto de la sostenibilidad va con nosotros porque al final de lo que estamos hablando es de nuestra supervivencia. Y otra cosa muy importante, esto al final también va mucho de democracia. Y no tenemos que olvidar que la democracia, lo que tenemos son conquistas, no son concesiones, y si no las defendemos, las perdemos. Entonces hay que hacer un esfuerzo, todos juntos, colectivamente, para decir, no estamos de acuerdo con esto, hay que hacer determinadas cosas, empujar en cierta dirección, y yo te digo, particularmente a mí, la ciudad de Barcelona me parece una olla a presión. Yo el día del apagón, yo estaba aquí, mi obsesión era ir a buscar a mi hija, porque mi hija acaba de empezar la universidad ahora, mi obsesión era encontrar a mi hija y buscar a alguien que nos sacara de Barcelona. Porque digo, esta ciudad es una ratonera.
con todo el problema social que tenemos ya. Si empiezas a tener que no tienes luz por la noche, ¿qué crees que pasará? Pues saqueos y alborotos y todo lo que quieras. Y si eso... Tuvimos la suerte de que no fue un cero, porque hablan de cero, no fue un cero, quedaron 10 gigavatios sincronizados funcionando, eso no se improvisa, eso quedó sincronizado, sino volver a meter todo, reconectarlo todo desde cero, en una red del tamaño de Española, según el punto de la red, podían ser 2 semanas, volver a la luz. Entonces, claro, yo la primera impresión que tengo, esto es un cero, bueno, es una cosa que yo hace tiempo también que conozco y que he vivido y demás, y digo, hay que salir de aquí. Yo vivo en Figueras, yo no vivo aquí. Entonces, bueno, pues no sé, hay muchas cosas para reflexionar. Por cierto, si hay un apagón, la primera cosa que tenéis que pensar es en el agua. Bueno, aparte de salir de Barcelona, pero en el agua. Los depósitos de agua se bombean normalmente con bombas que funcionan con electricidad. Los depósitos de agua de Barcelona dan para 2 días. De hecho, las zonas altas de Barcelona el mismo día ya empezó a fallar. Y esto es la primera cosa que hay que pensar, porque el agua es más indispensable. Hay una persona aquí. Hi ha alguna persona més? Esto es al tiempo cierto y falso. Es verdad que evidentemente cuando tú estás hablando del consumo, evidentemente tiene que haber un mercado, entonces los cambios en el mercado cambian el consumo, cambia la producción. Entonces hay una dinámica de interacción que es geológica y una dinámica de interacción que es económica. De todas maneras, cuando llegas a los ritmos terminales de extracción, el proceso dominante es geológico. Hay un estudio del Banco de España del año 2012 que precisamente es un análisis de esto, de básicamente es en el tema de la futura escasez de recursos, ¿qué es más importante? La regla de Haber, que es este proceso de decaimiento geológico terminal, o la regla de Hotelling, que te permite descontar y que el mercado se ajuste y no sé qué. Y el análisis al final llega a la conclusión de que cuando entras en el proceso de caída terminal, lo que domina es el proceso de agotamiento geológico. Eso no quiere decir que el proceso económico no sea importante, por supuesto que lo es, es que aquí no entra en ese detalle, ¿vale? Pero una de las cosas que es conocida, cuando una materia prima que tiene lo que se dice en economía una demanda inelástica, es decir, que tú la necesitas sí o sí, ¿vale? Cuando una materia prima se vuelve escasa, la dinámica de precios es la volatilidad, que de hecho esto es lo peor para un inversor y es lo que favorece más retirada de inversión. ¿Por qué? Porque tú lo que tienes es, en un momento dado, la materia es escasa, claro, hay demanda, ¿qué pasa? El precio sube, ¿no? Por la inelasticidad misma. Si el precio sube mucho, llega un momento en que afecta a la actividad económica, esto más lo hemos visto, por ejemplo, en 2008, y empiezan a cerrar fábricas porque no se pueden mantener. Entonces tienes gente despedida que ya no coge el coche, no consume petróleo, y tienes las fábricas que no tienen actividad y que por tanto tampoco consumen petróleo. Cuando hay una caída suficientemente fuerte de la demanda, lo que llamamos destrucción de la demanda baja por debajo de la oferta y el precio colapsa, ¿vale? Y entonces es un momento de precios bajos. Y esto sigue así hasta que la demanda se recupera o que la dinámica geológica de agotamiento te lleva a que se vuelvan a encontrar y el precio vuelve a subir. Esto, por ejemplo, la Agencia Internacional de la Energía ya lo describe en algunos informes, por ejemplo el 18, de que la dinámica de precios en los próximos años probablemente va a ir marcada por la volatilidad. Pues, el hecho económico es cierto que yo no he podido entrar en este detalle aquí, pero en general a lo que nos lleva es una dinámica de volatilidad. Y si tú miras el comportamiento de los precios, particularmente del petróleo de los últimos años y también de algunas materias primas, por ejemplo el cobre, son procesos muy volátiles ahora mismo, precisamente por eso. Entonces, cuando tienes volatilidad, volatilidad es un síntoma de agotamiento terminal. Es un síntoma, no es una prueba, pero... No, esto, bueno, yo no lo he dicho aquí, en España igual, hay que decir, la caída del consumo de electricidad desde el 2008, tanto en España como en la Unión Europea como en la OCDE, es por el proceso de desindustrialización. En 2008 empieza un proceso de desindustrialización. De hecho, yo he comentado que en Alemania la industria ha caído un 20% del 2020 al 2024, pero es que del 2000 al 2020 había caído otro 20%. Entonces, el proceso de caída de consumo de electricidad y de energía en general tiene mucho que ver con la demanda industrial. Sí, es el proceso dominante, sí, eso seguro. También porque hay un proceso de offshoring, de que se está yendo a China y demás. Sí, esto está claro, ¿eh? Pero eso también tiene que ver precisamente con las dinámicas que te están marcando el hecho de que la energía ya no es tan barata y tan asequible, ¿no? Un concepto que es clave en inglés, porque aquí hay
hay que tener cuidado un poco con las palabras, es el de affordability, que en castellano traduciríamos por asequibilidad. Porque a veces el precio no es la medida, todo depende de tu renta disponible. Entonces, la affordability lo que mide es la capacidad que tú tienes que pagar en función de tu renta. Entonces, sí que hay claramente un proceso de pérdida de asequibilidad de la energía para los países del norte global y eso influye directamente en su industria. Sí, sí, esto es cierto. La escasez de diésel no es artificial, ¿eh? No, a ver, tú puedes tener que en un sitio concreto, puedes tener un problema concreto de suministro, puedes tener un problema de acaparamiento y demás. Piensa que el acaparamiento, y eso es una cosa que es bien conocida, ¿no? El hoarding, el acaparamiento nunca hace modelización del precio a largo plazo, ¿eh? El acaparamiento lo que crea es burbujas de precio, pero tiene que ser seguidas por correcciones porque en algún momento hay que recuperar el dinero que ha invertido el acaparador. Entonces siempre hay momentos que el precio sube y momentos en los que el precio baja. Y cuando tú miras la tendencia, no marca tendencia. El acaparamiento nunca marca tendencia. Pero además en el caso del diésel es diferente, porque en el diésel, a escala global, yo tengo el problema que puede haber California en un momento determinado y demás, es un tema químico completamente. Tú miras la composición de los distintos hidrocarburos y lo que tú necesitas para hacer diésel y hay un problema claramente de escasez química. Es decir, necesitas hidrocarburos con unas cadenas comprendidas entre 12 y 20 carbonos y demás. El tipo de petróleo que estamos extrayendo es más pobre en eso. Por ejemplo, el fracking. Fracking, que es la categoría que más sube, tiene una notable escasez. O sea, tú normalmente con un barril de petróleo convencional estás produciendo un 20 y tantos por ciento de diésel. Con el petróleo de fracking, el máximo yield que puedes tener es el de orden de 10%. Entonces, o sea, que quiere decir que sí, que todo lo que dices es cierto, pero es decir, que todo esto también está bastante mirado, que está bastante estudiado. Entonces, todas estas dinámicas son importantes. Lógicamente, yo hago una presentación sencilla, simplificada, pero cuando tú analizas el detalle, teniendo en cuenta todos los factores, pasa un poco lo mismo que con el cambio climático, ¿no? Dices, pero hay la variabilidad natural de la Tierra, los ciclos... Y todo esto es verdad. Y todo esto se tiene en cuenta, pero cuando lo juntas todo, dices, esto explica un 40% de lo que veo, pero tienes el otro 60% que no. Pues aquí pasa lo mismo. Evidentemente, factores de mercado, de hoarding, de problemas de disponibilidad, a veces temas de suministros, etcétera. Cosas muy tontas, ¿no? Por ejemplo, tú sabes que en el refinado del petróleo, uno de los subproductos que se produce es azufre, que se utiliza para hacer ácido sulfúrico, que por ejemplo se utiliza en las minas de cobre para algunos procesos de extracción. Entonces, de rebote, la disminución de la extracción de petróleo, sobre todo sulfuroso, porque hay petróleos de diversos tipos, afecta a la extracción de cobre. Entonces, todo este tipo de dinámicas obviamente son bastante complejas, pero cuando tú tienes en cuenta todos los factores, tienes un remanente que es básicamente el que yo me he fijado, y esto igualmente está ahí, y tienes un problema de extracción. Y en el caso del diésel hay una componente fuerte de disponibilidad química. Es el tipo de hidrocarburos que estamos extrayendo no tiene la riqueza suficiente de hidrocarburos de las cadenas que necesitamos. Eso no quiere decir que los otros problemas no sean verdad, sí que lo son, pero este factor ahora mismo es el peso más dominante. No el único, pero el peso más dominante. Em sap molt greu, però m'han dit que Ja fem tard. l'aperitiu sostenible està al sol i està en perill. I deixarà de ser I sostenible. deixarà de ser sostenible. Em sap greu, Jaume, que m'has demanat una pregunta, però Bueno, si no, me pregunto, crec que vaya. teniu l'oportunitat tots d'acostar-vos.